On estàs, a Tortosa? A Ara sí. Tortosa. Sí, veus, ja estic gravant. Molt bé. Hola, Carme. Bona tarda. Hola, jo Com sí, jo estic a Tortosa. Tu on estàs? Jo estic a una partida que es diu la partida de les Mallades i està a prop de les cases d'Alcanar, que és on tenim un petit paradís. Doncs sí, un gran paradís, un gran paradís. Veus els tarongers de darrere i la munt. Sí, se talla una mica. Se talla una mica. Sí. Bueno, ara, espera, a veure si podem parlar amb una mica d'agilitat. Doncs sí, aquí a les cases d'Alcanar s'està molt bé. Sí, prop del pla, però a vegades estem prop de lo que són les 5 grans, que és un país de zona. No sé si farem res. Se va tallant, però... Se talla i, clar, queda una mica així estrany, no? Poquet, sí. No sé si puc rebre ajuda d'algun mestre que hi ha per aquí. No sé si algú me pot prestar força. Tinc a ma filla llegint, però Suposo no que sé. deu ser potser la connexió o el que sigui, no sé, no? Sí, segurament. Coses del directe. Sí. Bueno, a veure si es va arreglant. Doncs, bueno, què fas? Estàs de vacances ja? No, no. Gens. Oh, sí. Gens. A mitges. A mitges. Al matí continuem anant... Bé, jo treballo a l'Institut dels Alfacs i a pesar de la mala fama que tenim els professors, que tenim moltes vacances, no tots, el juliol és un mes lectiu, és un mes de formacions i, a més, és el mes en què, si formes part de l'equip directiu, com és el meu cas, preparem la nova temporada, que és el nou curs. I ja no frenètic perquè els xiquets no estan, però Déu-n'hi-do per a un institut de 800 alumnes i 100 professors gairebé, hi ha moltes coses a preparar. I continuem treballant als matins, però a la tarda vinc aquí envoltada de verd i de moreres i de tarongers i sembla que estic de vacances. Doncs, bueno, si us sembla, és com si ho estiguessis ja. Exacte. Bueno, molta feina no heu tingut aquest curs passat. Bueno, s'està demostrant, no? Ara, bueno, ja ens centrarem en la literatura i la poesia, no? Però és que és impossible no dedicar-li uns moments a tot això, no? Sobretot la gent que us dediqueu a la docència, perquè es veu molt bé la gran tasca que s'han fet a les escoles, als instituts, no? Perquè un cop s'han acabat les classes, s'ha desmadrat tot, no? Ha sigut un any de dubtes, d'esperes. Ha sigut un any de preocupació de si aguantaríem o no aguantaríem. I ha estat un any dur perquè, a veure, ho sents, ho lliges, ho escoltes, però fins que no ho vius en car pròpia no ho acabes de creure, no? I, a veure, els xiquets han estat els grans afectats, també. Els jovents han estat molt afectats per tot això. Fins al punt que, a veure, no és que hagin augmentat els problemes, però els problemes s'han fet més greus. Tot el que és ciberassetjament, que el tenim, tot el que és depressions, que existeix entre els jovens, s'ha accentuat molt més. Hem tingut casos de suïcidis. Per sort, no han arribat a terme. Hem tingut casos de ciberassetjament per les xarxes, molt més durs que en altres ocasions. Han estat molt nerviosos i hem hagut de treballar en tot això, no? Que ha estat un afegit, no? a la nostra tasca. I en fi, i en aules que encara que diguen que apliquen molts recursos, perquè la crítica gratuïta és això, és molt gratuïta, no? I molt fàcil. I sí que tenim molts recursos, ha canviat l'educació, clar que ha canviat i ens ajuda moltíssim, però sovint no és suficient. Encara tenim aules massificades, encara tenim necessitat de més professionals i ens hem anat un poc. I hem hagut de treballar en tot això.
però hem arribat sants i estalvis, hem acabat el curs, hem festejat el curs, hem pogut fer algunes orles que van ser molt emocionants, hem pogut anar fins i tot a parcs d'atraccions i la veritat és que, clar, no ha sigut com a 3 anys. Vull dir, tot ha pres un altre relleu i semblarà un tòpic, però se li ha donat més valor que en altres anys, no? Que semblava que es feia per inèrcia. I ara tot el que venia era benvingut, perquè sabíem que o no ho havíem tingut l'any anterior o podíem no tindre-ho. Per tant, en aquest camí sí que s'ha millorat una mica. S'ha accentuat tot, no? Una mica lo bo i lo dolent, tot, no? Ha sigut tot més exagerat, hem arribat més als extrems de tot, no? Home, i en el meu cas, que el meu xiquet acabava 6è i era un canvi d'etapa i, clar, 5 dies abans ens deien que els pares no podíem estar, no? I dius, home, no podem estar, el dia que acabem primària no podem estar, no? I després van dir que sí, no? I aquesta petita victòria era com, oh, que bé, podrem estar, no? Que potser en les altres circumstàncies haguessis dit, oh, una festa infantil, però, carai, poder-hi estar, dius, que bé, no? I que emocionant que va ser tot. Allí era tothom plorant a cada instant, no? Per a disfrutar d'aquest moment. Ma filla, la menuda, va acabar 6è i no va tindre festa. I es va incorporar a la festa de quart, em va ajudar a buscar la música, els hi van preparar els de quart, i ho va viure com una festa pròpia. I a banda que va estar com a 3 dies dient-me, que bonic que va ser, mama. Quina festa més bonica que els heu fet als de quart. I clar, és això, no? Que és tot com a més intens. Sí, doncs bueno, vivim a intensitat, no? Que la poesia també és una mica això, no? Jo penso que sí, no? Que tota obra d'art, d'alguna manera, ha de ser intensa, o si més no, t'ha de commoure. Tot allò que no et commou, en certa manera, no sé si podríem parlar de mala literatura o literatura més light, però jo quan vaig a un museu o vaig a escoltar música clàssica o he de llegir poesia, tampoc no vull que siguin focs artificials tota la lectura, però sí que algun vers m'ha de commoure o la història o ha d'haver alguna cosa que realment et toque, no? Suposo que la poesia semblarà un tòpic, però és una mica el escriviure, no? És a dir, la poesia potser té més punts de connexió en la pròpia vida de l'autor. I és una cosa que es percep, que es nota, no? En els detalls, en allò que s'escriu, en com s'escriu. I és el que li dona l'autenticitat, no? En aquest gènere, que potser la narrativa també. Però penso que la poesia és el gènere per excel·lència de la literatura. Penso, no sé. Sí, però és la mare de tot, no? Almenys hi ha d'haver poesia a tot arreu, no? Bueno, tu sobretot has escrit poesia, però bueno, jo penso que tot el que has escrit és poesia, jo penso, no? En certa manera, no? Tens diversos reculls de poemes i el recull de contes o la pols dels dies, no? Que també és molt poètic, en certa manera, no? Saps què passa, Jesús? Que com a lectora també sóc una mica així. Vull dir, fins i tot en obres narratives, en novel·la, si no trobo aquesta part, aquest recurs del llenguatge poètic, m'avorreix. Si fins i tot en qualsevol obra narrativa no hi veig un treball poètic en el que és el llenguatge o en el que són les imatges o en la pròpia història, no m'enganxa. La prova està en que una de les meves autores preferides és Mercè Rodoreda. De fet, Mercè Rodoreda se la coneix com a gran narradora, però ella va festejar amb la poesia i amb l'art, amb la pintura, igual que la Víctor Català, la Caterina Albert. Caterina Albert també és una autora. Solitud per a mi és una de les obres no de la literatura catalana, sinó de la literatura universal. I és un tipus de narrativa simbòlica que s'acosta molt a lo que és la poesia. Mercè Rodoreda escriu moltíssima novel·la, però té el llibre Agonia de llum, que no se li ha tingut massa en compte, però és un recull de sonets preciós. I bé, penso que allí fa el desplegament
pues això, més poètic, perquè ja pren la forma de lo que és la poesia pura i dura. Però em van aquestes obres, em va tot que és aquesta cosa més lírica, més poètica, més treballada. I suposo que per influència també d'aquestes autores, sobretot, intentes fer el que tu has llegit i t'agrada, no? O t'acostes als teus referents que més t'han marcat. Suposo que tendeixo cap aquí per això, no? Per influència i per gust. A mi és que el que més m'agrada de Mercè Rodoreda són els contes. Clar, perquè també són molt condensats i al final jo penso que la gràcia està en el llenguatge, no? En com es diu. No? La Mercè Rodoreda mateix deia no li digues al lector com se sent un personatge, fes-li sentir. No li digues si la Colometa està contenta o trista. Fes-li sentir al lector. El lector ho sabrà si està trista o contenta. I penso que la gràcia en narrar i en escriure és aquesta, no? Diguem, el no fer-ho fàcil al lector. El lector no és estúpid, ja ho captarà a través d'algun canal. A més, a mi el que m'agrada, que també ho necessito, que també ho has dit tu abans, és encara que sigui una novel·la, que t'està enganxant la trama, bueno, és igual, una novel·la és el que passa, no? Que vas distret en la trama, no? Però en sec parar-te i que hi hagi una frase poètica, una metàfora, una comparació que digui alto, tanca el llibre un moment i dius, caram, xapó, aquesta frase per a mi val com tot el llibre ja, no? Clar, és que quan analitzes una obra, no? Sigui narrativa, saps que té elements, no? I els elements són els que configuren la narrativa. Necessites uns bons personatges, necessites un espai que capti l'atenció, necessites temes interessants, però al cap i a la fi el que acaba subratllant d'un llibre, no? Si ets de subratllar llibres, hi ha gent que no li agrada, a mi m'agrada molt subratllar, i si subratlles un llibre, exacte, què és el que subratlles? Subratlles aquells moments, no? Aquelles paraules, aquelles expressions que per a tu són àlgids i t'han tocat d'alguna manera. Llavors, això té a veure més amb el llenguatge que no amb tots aquests elements, que també són importantíssims, perquè si tot és llenguatge, al final també seria molt artificiós, no? Tampoc no cal abusar, però de tant en tant trobar, sí, alguna frase o alguna cosa que te capte molt l'atenció, una cosa de manera una obra i al final el lector, o almenys jo com a lectora, és el que busco. Mira, no deixa, tornem a Mercè Rodoreda. Mercè Rodoreda és inacabable, no? Però aquí, quan t'estaves tu parlant, m'ho he apuntat. Dic, calla, recordem aquella anècdota de l'home, no? Enllaçant Mercè Rodoreda i la teva tasca de docència. Recorda'ns per a si algú t'està escoltant, no? Com a través de l'home vas guanyar una lectora. Sí. O sigui, va ser amics entre tu i Mercè Rodoreda, no? Una mica. Sí. Clar, quan ens reunim al departament, perquè jo pertanyo al Departament de Llengua Catalana i Literatura, que podria ser igualment el Departament de Llengües, hi ha instituts que estan tots junts, no? Perquè al cap i a la fi són llengües romàniques i és el mateix, no? El que canvia és la llengua, clar. Però quan fem la tria de les lectures, jo sóc una clara defensora de, almenys, és igual l'edat, però sobretot cap als de tercer i els de quart, almenys un trimestre, si els hem d'obligar, perquè toca, si els hem d'obligar a llegir, jo sóc partidària de posar alguna obra clàssica, no? D'algun autor que no sigui de novetat, no? Que no sigui un autor que estigui de moda, per dir-ho d'alguna manera, amb tots els respectes. I sóc la que sempre defensa, a més, sóc la que sempre defensa que no sigui només narrativa, perquè també ens hem acostumat a llegir-los només narrativa i ens fa, evidentment, sóc una clara defensora de la poesia i del teatre també. Vull dir que soc partidària de que entren tots els gèneres, que és molt difícil, perquè, clar, són 2 o 3 trimestres i has de fer tria, alguna cosa que els enganxi més,
alguna cosa més clàssica, si a més has de tocar els 3 gèneres, de vegades es complica la cosa. Els mateixos professionals també ens costa de canviar de registre. La poesia jo sé que és dura i fins i tot als propis professors n'hi ha que els costa, no?, d'entrar en aquest món. Però si un trimestre s'ha de colar algun clàssic. I aquest any passat jo vaig apostar per Mercè Rodoreda, per Aloma. I, clar, de tipologia d'alumnat ne tenim molta, no? Hi ha alumnat que és molt fàcil perquè són criatures que segueixen molt bé, que tenen un bon ritme, però bé, després tens un altre tipus d'alumnat molt exigent que t'ho qüestiona tot, que no li agrada llegir o que pensa que no li agrada llegir i, clar, el poder de seducció encara ha de ser més fort i hi ha un treball més intens, no? I bé, jo em vaig llançar i vaig pensar, sí, aquest quart tan difícil es llegirà a l'home. I per a sorpresa meva va ser que sí, que una noia que no era massa lectora s'enganxa. Això va ser fa poc, amb l'home em va passar una altra història també. Jo em penso que tu te refereixes a això, però és que m'ha passat 2 vegades. És que ara ho recordava, però són les 2 vegades certes i a més una de recent i una de no tan recent. I aquest any, ha sigut aquest any això, es llegeixen a l'home i una noia que no li agradava massa llegir em diu Carme, aquesta senyora ha escrit més coses? Dic, i tant, dic, no te l'acabaràs. Diu, és que m'ha agradat molt. Clar, jo vaig pensar, objectiu resolt, no? Ja està. I bé, s'ha convertit en una lectora de Mercè Rodoreda total, perquè li parlava de la vida, perquè li parlava de les relacions, perquè allí ves una cosa autèntica. Ella allí ha vist una cosa molt autèntica i necessitava més coses d'aquesta autora. L'altra noia, la història és més antiga, també a l'home, estaria parlant de quan jo treballava a l'Institut d'Alcanar i també va vindre una noia cap a mi, era una noia bé, que estava bé, vull dir, se treia bé els estudis, tampoc no una cosa superbrillant, però bé, molt treballadora, molt formigueta, i em demana que quin llibre es podria llegir, que volia endinsar-se ja en el que era la literatura, però ja d'adults. I jo, la primera autora, clar, li recomano aquesta, no? Dic, Aloma, de Mercè Rodoreda. Ah, val. I bé, ja està. I es va acabar el quart, jo ja li vaig perdre la pista, jo ja vaig marxar a treballar a la Ràpita i tal, i al cap de 10 anys o així, presentàvem un llibre a la Ràpita i la vaig veure entre el públic i pensava que, bé, que assistia com a públic, no? Ens vam saludar, ella va vindre en seguida cap a mi, ens vam abraçar, quan encara ens podíem abraçar. Sembla estrany, Sembla estrany. I res, i li dic, ostres, Laura, què fas aquí? I em diu, Carme, diu, soc l'editora, diu, he vingut a presentar el llibre de l'autor que estàvem presentant. Bé, Jesús, em vaig quedar, imagina-teu, no? Dic, ostres, treballes a l'editorial? Diu, sí. Diu, te'n recordes que em vas fer llegir a l'home de Mercè Rodoreda quan feia quart? Dic, sí que me'n recordo. Diu, doncs ja no vaig parar. Diu, i ara em passen tots els textos a mi i estic treballant en una editorial i estic encantada. I aquesta és la història. Existeix la noia, A més és de les cases d'Alcanar. I és una editorial molt propera de Valls. No faré propaganda, però és real. Té noms i cognoms i existeix l'editorial. Sí. I a l'home també existeix. I a l'home també existeix. Hi ha moltes. Sí, perquè jo sempre això m'agrada repetir-ho moltes vegades, no? Dius, la ficció, no? Fer ficció, però hi ha alguna més real que a l'home per dir alguna cosa, no? Vull dir, és real. A més, l'home ha influït en persones, en la vida de persones. És un personatge de ficció, però ha influït i té una personalitat i ha deixat el seu testimoniatge, no? Per tant, té més pes en la vida de les persones a l'home que molts milions de persones que han passat per la vida sense... amb un granet de... Tothom ha deixat alguna cosa, no? Però els personatges de ficció existeixen, són reals. No és un gran personatge, si l'analitzes. És una pobra noia que es queda embarassada a casa del seu germà que li deixen viure allà. Ja està, no hi ha gaire cosa més. Però és suficient. Suficient per a crear una història i, a més, el que em va agradar aquest any quan ho plantejava als alumnes, perquè a mi m'agrada molt analitzar, dediquem almenys una hora a la setmana o així fem tertúlia,
no és només fer l'examen i comprovar si se l'han llegit. I jo veia cara de sorpresa perquè, clar, és lo típic, no? Però és així. Jo els deia, però a l'home se l'estima o no se l'estima, el Robert? I jo els deia, totes dues coses. Hi ha estones que sí que sembla que se l'estima i hi ha estones que sembla que no se l'estima. I clar, el plantejament era, i això és real? És possible estimar i no estimar una persona? I em deien, sí, clar, això s'acosta, no? Això s'acosta molt a la realitat perquè som ambigus, no? I el personatge és molt ambigu, perquè el personatge és un personatge, és un passarell, no? Encara és una persona, però és igual, ni que no ho fos. I és un personatge que té molts dubtes sobre ella, sobre qui l'envolta, sobre tot, dubta de tot. I a cada moment pensa una cosa. I la gràcia de la novel·la jo penso que està, o del personatge està aquí. I al final et deixa la tranquil·litat, no? Aquests lectors de 16 anys que dubten molt en les seues vides, els quedava no? Com una mena de tranquil·litat perquè ells també dubten molt. Un llibre clàssic, el personatge continua. I és el que els imagino que va per aquí la cosa, que és un personatge, és la veracitat, no? La que al final no? Acaba guanyant la partida. Està clar, vull dir, les persones de carn i ossos doncs, no som planes, no pensem sempre el mateix, no ens comportem sempre igual, estimem o diem tota la vegada i som un sac de dubtes que en el millor dels casos, no? És el millor dels casos, perquè no sé, qui estigui lliure de dubtes que tiri la primera pedra, no? Això. Molt bé. Bàsicament seria això. Però l'any que ve crec que lectura. Però també anem fent, També anem fent camí per la poesia. Estimada Marta és un llibre que també funciona molt bé. És un llibre que també el sorprèn moltíssim. I és un llibre molt de poemes, i costa perquè no és poesia fàcil. No és poesia fàcil. No és fàcil. Sí? Sí, a veure. Sí? Hola? Sí. Em sentes, Jesús? Sí, te sento, però estàs com a congelada. No sé. Deu ser de fred. Ara millor? Bueno, sí, va i bé. Va i bé. Millor? Sí. Va, sí. No, que parlava de Miquel Martí i Pol, que també és un autor que així d'entrada, clar, és curiós perquè també els jovens, sembla que a primària s'aposta molt per la poesia, aprenen poesies de memòria i hi ha molta poesia infantil, no sé, Joana Raspall, el propi Josep Carner, moltíssims autors, no? I autors. I com molta secundària com a que ens costa d'introduir aquest gènere en tot un llibre, no? No dic que no s'introdueixi, però llegir tot un llibre de poemes a un tercer d'ESO o a un quart ens costa, Dic que ens costa als professors, sobretot, també. I és un èxit entrar en poesia, a banda que és molt agraït llegir. Jo també he fet la prova i posar un Miquel Martí i Pol a un quart d'ESO, acaben entenent i els acaba colpint moltíssim. Saps que Estimada Mar al final parla del desig, però d'un desig des de la cadira de rodes, des de la seva malaltia. Ell parla de les 7 primaveres que són que està malalt. I és un cant a la vida i al desig, no? Continuar desitjant vida al final. I això els encanta, aquesta força, aquesta vitalitat que desprèn el poeta a xavals de 16, 15, 16 anys, és que enseguida connecten. És igual si el personatge, entenen que el personatge està lluny d'ells, perquè és un personatge que pateix una malaltia molt greu, no? Que l'està deixant però és igual, no veuen aquesta part, ells veuen la força amb la qual emprèn la vida aquest personatge i per a ells això és molt gran. És una altra descoberta, Miquel Martí i Pol.
Potser també jo ho faig tot així molt intens, no ho sé, però les classes, ells també m'ho diuen, Diuen, Carme, és que a tu t'agrada. Jo els dic sí, i clar, aquesta passió jo penso que és important, no? Estimar per ensenyar. És imprescindible. És imprescindible, perquè... Bueno, ho diuen molts pedagogs, no? Aprendre sense emoció no és aprendre. Vull dir, en certa manera, tampoc no cal que totes les classes siguin una festa. Jo els dic que estudiar també és avorrit i s'han d'avorrir de tant en tant. No podem ser feliços sempre. Però bé, sempre que es pugui, sempre que es pugui explicar en passió o en emoció o a través de les emocions, allò se quedarà millor, no? Que no si és un registre més neutre, que de vegades toca fer un registre neutre. Se'ls ha de posar a l'abast la poesia, però sense pressa, tampoc, no? Donar-los temps, donar-los espai, donar-los per a que assimilin. Vull dir que si al final una frase o una paraula t'hi has de dedicar una hora, doncs serà una hora ben invertida. I tampoc imposar, jo també els deixo ser molt crítics, fins i tot a la literatura de segon de batxillerat, que bé, ja són gent que van més cap a un camí més cap a les filologies i coses ja més especialitzades, ja són nois que apunten maneres cap als estudis de lletres. Tot i això, penso que se'ls ha de deixar un espai per a la pròpia crítica, no? Jo tampoc no vull imposar autors. Ja en certa manera, ja els imposen els autors, no? Les lectures prescriptives, però a partir d'aquí som lliures de dir si allò ens ha agradat o no ens ha agradat. L'hem de treballar, no? L'autor, si ens el proposen, l'hem de treballar, però a partir d'aquí hem de ser crítics i hem de saber, no? Si critiquem de manera negativa aquell autor, hem de saber per què el critiquem. Si el critiquem, no? Si la crítica és constructiva, també hem de saber per què ens ha agradat o no. Hem de saber construir un discurs. I, clar, potser els més grans i també els més menuts, la cosa va per aquí. Vull dir, no imposar els teus gustos, tampoc no imposar els clàssics, però sí posar en valor, no? Posar en valor aquestes obres i per què han estat triades i per què aquests autors han triomfat i potser altres no. Vull dir, ells han de tindre aquesta capacitat crítica, independentment que després siguin lectors de Josep Carner o de Joan Maragall o de Caterina Albert. Ho tenim molt clar, això, no? Però sí almenys tindré l'oportunitat de fer la prova de si m'agrada o no m'agrada i per què m'agrada i per què no m'agrada. O per què se'l nomena un clàssic, què té de clàssic aquest autor o què és un clàssic. També és aquesta part, no? No, està clar. És debatre i que tinguin sentit crític i que tinguin almenys arguments a favor, en contra, és igual, no? Però defensar qualsevol argument sempre és positiu, no? I sempre ens fa créixer els uns als altres, no? I sobretot és això, és endinsar-se en les paraules. Aquestes paraules o sigui, ensenyar-los la potència que pot tindre una paraula, no? Mira, he triat a l'atzar d'apunts que tenia d'alguna entrevista que t'he fet. Paraules que tu has dit en diversos llibres. Això està triat de 3 llibres diferents teus. Les paraules es clivellen. Les paraules són fràgils. Una paraula sagna. La capsa de fils de paraules que s'emboliquen. La paraula sempre com a element fràgil, no? Fràgil, però al mateix temps potent, no? Clar, la fragilitat potser és diferent de la debilitat. El ser fràgil al final et fa flexible, no? Vull dir, les espigues d'arròs són fràgils al vent, no dèbils. Llavors, aquesta fragilitat, no? Aquesta fragilitat que tenen les paraules, una paraula maldita a algú pot fer molt de mal. Una paraula bendita a algú, les paraules tenen molta força. De fet, guardem paraules, veritat? Guardem, de vegades, algun professor o algun mestre de quan érem més menuts ens ha fet algun comentari negatiu i te'l guardes, de per vida. Saps que aquell mestre, jo he trobat molta gent. Jo, per exemple, no guardo, este discurs, però jo he guardat
A mi m'ha vingut alumnat dient-me que tal professor em va dir que no faria res o que seria un inútil. Allò el fet que te diguen la paraula inútil que se pot quedar gravada al cap per molt temps, no? I et pot crear, no? Et pot crear una angoixa, et pot crear un malestar. Les paraules tenen molt de poder i són fràgils però no dèbils. És a dir, que calen. I Són afilades, poden ser entitats... afilades, poden ser afilades. Sí, són entitats que tampoc, si vols, no tenen una força. Sí, estan en un llibre, estan en un diccionari, les utilitzem cada dia, però una paraula, una expressió et pot marcar la vida. Et poden... De vegades retires la paraula a algú per dir-te una paraula maldita. Dones paraula, no? Això que s'ha perdut. Hem donat paraula, o abans es donava la, no? La paraula de... Ets un home, una dona de paraula, no? Exacte. Són molt importants les paraules, perquè al final és el que ens fa persones, no? El saber parlar. De fet, som l'espècie, i jo no dic, també hi ha, no? Hi ha moltes espècies animals que tenen llenguatge, però la paraula la tenim els humans i la paraula és una entitat molt potent i jo li dono molta importància. El blanc, no sé si t'has fixat també el naufragi de la llum, el blanc, no? El fixar la paraula. Vull dir que tot té un simbolisme. A Delta també apareix, no? Aquesta paraula que sagna i que nia. És a dir, que van creixent les paraules. Són entitats que quasi tenen vida pròpia. Les veig així. I més encara la paraula escrita, no? Clar. Jo penso que hi haurà gent que se n'haurà donat del poder de la paraula escrita perquè potser hi ha molta gent que només escriu per WhatsApp, no? I es veu la importància d'una paraula dita en un WhatsApp no és el mateix que una paraula dita en una conversa així qualsevol, no? Clar, és que la paraula escrita queda impresa, llavors encara és una paraula més forta. Per què tenim tant de delè els que escrivim o els que produïm, no? Literatura, per què tenim tant de delè de publicar? Perquè al final no ens enganyem. Quan escrius el que vols és publicar a algun lloc, sigui un llibre, sigui un blog, sigui... Perquè allò queda imprès i quedar imprès vol dir que el llegirà molta gent. A més, quan te diuen quants llibres has escrit, normalment sempre contestes els que has publicat. No? Clar. Jo m'he posat una mica els deures de dir, no, quan em preguntin quants llibres he escrit, diré tots, els que he publicat i els que no, perquè els has escrit ja, però com que només compten els que s'han publicat. No? Sí, i funcionem així. Avui dia també ha perdut valor la paraula dita, que abans tenia molta importància, però com que ara, no sé, hi ha molta paraula escrita. Tot ho aixequem en acta, tot ho deixem constar. Als instituts, per exemple, tot ha de constar en acta. Tot ha de ser un informe. Tot el que no consta escrit, ja és un mal de cap, perquè un diu, l'altre desdiu, jo no ho he dit així, jo ho he dit... Clar, és com un enredo, no? És com un embolic. Tot el que queda escrit té encara una força més potent, perquè allí està escrit, ho has deixat escrit i ho has signat tu. I al cap i a la fi un llibre és això. Per a bé o per a mal, allí consta el teu nom i allí consta el que tu has escrit. Llavors ja és dels lectors, no?, de dir, doncs bé, si aquesta obra tindrà una transcendència o anirà més enllà o què passarà, o no, o caurà en l'oblit i serà una més. Veurem aviat algo nou publicat, parlant de publicar. Teu? Tinc coses escrites i quan tens coses escrites, tot i que estan escrites, també del que tens ganes, si creus que són dignes, no dic bones, dignes, el que vols és que se publiquen per a que ho llegeixi més gent. Ho passes a coneguts, a gent que t'aprecies, que et valora, que creus que et pot fer, en fi, alguna crítica constructiva o destructiva, és igual. Si s'ha de destruir, s'ha de destruir. Però, clar, el que vols és que arribi a més gent, no?, quan escrius. I més quan ja has publicat alguna coseta, és allò, no?,
A més, t'ho ha valorat algun jurat i tal. El que vols és que allò tingui tirada, clar que sí. Sí que tinc coses, clar que tinc coses, però de moment estan al calaix, reposen, tornen a sortir, ho refaig, ho he enviat a algun concurs, algun premi, perquè al final són plataformes. Jo penso que s'han posat també de moda els premis perquè és el lloc on els que escrivim tenim la possibilitat de publicar. És que al final ho fas per publicar, no per guanyar. Penso, no ho sé. Home, guanyar també és molt bonic. I guanyar te permet Una publicar. mica de tot, però Però al final, o almenys jo personalment, el que busco és la publicació. Podria portar-ho a algun editorial. Però em fa com a recansa, no? És com a més... te dona com a més força que t'ho puguen valorar, no? I que algun jurat digui, és bo. Jo me quedo com a més tranquil·la, no? Si ho rebutgen, que m'han rebutjat molta cosa, doncs ben rebutjat també. No passa res. Potser no era el suficient bo o el suficientment digne, o allò s'ha de retocar i s'ha de revisar. És una lliçó, també. I bé, anem fent així. O jo vaig fent així. Molt bé. Escolta, un misteri que tenim per a resoldre, perquè no sabem què passa a la Ràpita. Què passa a la Ràpita? No ho sé, però sou un pol d'atracció de talents i de... A part dels que gent que heu sortit dels últims 15 anys o 20, molta gent a Ràpita, no? Dius, bueno, amb Ricardo sempre ens en riem, dius, mira, fulanito de tal, a veure si saps, hem descobert a no sé qui. De on és? De la Ràpita. I hi ha com una mena, bueno, no sé si és una casualitat o una causalitat, però que, o és que la ciutat, doncs, s'hi viu molt bé i la gent hi va perquè, doncs, és una meravella, però vosaltres ho noteu, ho viviu, com és això? Sí, que sembla que hi ha un moviment... S'ha escampat la literatura a la Ràpita i hem sigut una generació i ha sortit gent molt bona, gent ja fins i tot de la meva generació. Jo, per exemple, una de les grans descobertes que ha guanyat un parell de premis i en 2 llibres que a mi em semblen fabulosos, ell no s'ho acaba de creure, però jo li dic contínuament, que és Josep Pitar. Josep Pitar ha escrit 2 obres precioses que tracten de moments històrics de la Ràpita, però és que a banda tenen un valor literari que jo li dic. Jo en Josep vaig estudiar i no la sabia. La sabia una mica, la venada literària. A més, ell tenia molt de contacte amb l'Emili Rosales i sí que eren tot un grup i que ja tenien certes inquietuds literàries i sí que hi ha com una mena de grupet, no? L'Emili Rosales, també el fet de publicar Sebastià Juan Arbó, el Josep Pitar, després la gent que s'ha anat instal·lant. Vull dir, jo també he descobert gent que he fet llegir a l'institut i m'ha dit aquest està instal·lat aquí a la Ràpita. No sé, una Flàvia Company. Vull dir que hi ha gent molt, molt potent. Suposo que també la població s'ho val, el fet d'estar a vora mar. És un poble bonic, la Ràpita. I a més, que cada vegada està més ben comunicat, perquè la Ràpita de fa molt poc tampoc no estàvem tan i tan ben comunicats. Saps que, en fi, teníem com una mena de meandre, no?, dels mitjans de transport cap a la capital, cap a Tortosa, que està molt bé, que no ho critico, però que ens quedàvem una mica, no?, que tampoc no som Cadaqués, no som una zona rocosa com per a no poder accedir-hi, que és molt plana la carretera i que és molt fàcil arribar a la Ràpita. I suposo també que amb tots els mitjans de transport i de comunicació, la gent li ha vist un atractiu, no? Perquè ho és una població atractiva. El mar és molt atractiu. I no ho sé, suposo que una mica de tot. És casualitat i també és el sud. Els preus no són com al nord, veritat. Molta gent ve aquí perquè l'hivern no és l'estiu i també és tot com a més són uns preus no tan prohibitius, no?, com a la capital o més cap al nord, i fa de bon viure a la Ràpita. Suposo que va per aquí. I a banda tot el moviment cultural que s'ha despertat, clar que sí, que hi ha
que hi ha un moviment cultural. A mi em falten més dones, em falta el sector femení. Jo suposo que sortirà. Jo confio, Jesús, t'ho dic molt de veritat, t'ho dic molt en sèrio. Jo confio que molt d'alumnat, moltes alumnes, he tingut alumnes femenines i alumnes masculins molt potents, que apunten maneres. I jo penso que sortirà també. Espero. Això està garantit. A veure, les dones, doncs, fa 50 anys ja no cal dir, però avui en dia, no sé, jo suposo que quan els dones l'oportunitat, no? O els hi poses pocs impediments, no? O almenys els hi poses els mateixos impediments que tenen els homes, que no és perquè ho tinguis fàcil, no? Tampoc. Però, a veure, vull dir, sortiran de forma natural, vull dir, no, però és que ja n'hi ha moltes, vull dir, no és que n'hi hagin poques, no? Per exemple, mira, abans he pensat de citar-la, no? Parlant de Mercè Rodoreda, no? El fenomen de la Laia Vinyes, que té molt de Rodoreda, una noia de Xerta i no sé si de 23 anys i que està colpejant fort, la Maria Climent d'Amposta, no sé, vull dir que hi ha un xup-xup i que n'hi han sortit moltes i moltes i moltes i que no estarà ja Zoraida Burgos allà en una punteta, després Paquita sola lluitant contra el món, sinó que ja hi ha doncs, un altre moviment diferent. Que són grans clàssics, la Zoraida Burgos i la Francesca Lier. El que passa és que des de sempre i damunt elles han hagut de lluitar doncs això, no? En una societat encara més difícil que la nostra, perquè encara perviu la societat patriarcal, encara perviu molt, malauradament. I clar, elles són heroïnes del seu temps. Jo, per a mi, quasi te diria, Gerard Vergés és un poeta que m'agrada moltíssim, però no sabria què dir-te. Si hagués de triar, segurament m'identifico més amb Zoraida Burgos que no amb Gerard Vergés, i Gerard Vergés m'encanta. Però Zoraida Burgos té aquest punt rodorerià, aquest punt simbòlic, aquest punt, no vull dir femení, perquè no, és el de sempre, la literatura no té sexe, però és un altre estil, no?, de fer literatura. I a mi m'atrau molt més, m'atrauen moltíssim més els poemes de Zoraida Burgos que el de... Ai, que està allà. A mi m'atrau. Com anem? Ens anem tallant? Sí, bueno, sí, anem acabant perquè ja durem molt. Mira, acabem amb un il·lustre tortosí i rapitenc i universal, no? Que penso que els dos admirem i estimem molt, no? Que és aquí el nostre... No? Víctor Convenció. No, Víctor, el gran Víctor. Tot un personatge. Un personatge, sí, sí. És escriptor i personatge alhora, no? Sí. Víctor, bé, era un personatge que jo el vaig conèixer via Tomàs Camacho i molt cap al final ja de la seva vida. I va ser una connexió estranya amb Víctor, perquè, clar, el que comentàvem abans, Víctor venia d'un món patriarcal, masclista, també xocàvem amb això, amb Víctor, però xocàvem amb gràcia. Jo també soc molt, i aquí m'hi diu, soc molt rapitenca, tocar-me. No sé què vol dir això de ser molt rapitenca, no sé. Bueno, suposo que vol dir que tenim caràcter, no? La gent de mar. I de vegades sí, no?, que ell m'empipava, em feia alguns comentaris i deia, ai, Víctor, tu ets de la vieja escuela i tu... Em deia la Madame Caenas, ell em deia. Madame Caenas perquè em deia que jo em formava massa cadenes. Jo li deia, no són cadenes, soc una dona responsable i que intento arribar a tot el que em proposo. Uf. Tu, i bueno, sempre fem aquesta conyeta. Però després ens respectàvem molt perquè ell ho veia, que jo valorava la seva literatura.
i ell es prestava a fer-me crítica, però a la vegada m'agradava molt de Víctor perquè era un home que no feia la crítica gratuïta. Vull dir que si et criticava alguna cosa de la Pols dels Dies és perquè se ho havia llegit. Ell estava al dia de tot. Llavors, no parlava gratuïtament de res. S'ho havia llegit, ho havia mastegat, ho havia analitzat i tot seguit et feia la crítica. I era una cosa que de Víctor m'agradava molt. Vull dir, poder parlar en ell amb algú que t'ha llegit i jo també l'havia llegit a ell, doncs suposo que ens retroalimentàvem. I eren tertúlies molt sanes, no? I molt, com ho diria, en molt d'aprenentatge al final. I donava gust anar a visitar-lo perquè acabàvem parlant de literatura, que era del que es tractava. Deies, Madame Caenas, ¿cuándo volverá? No, Víctor, ja tornaré. Ja continuarem fent tertúlia, ara hem de tornar a llegir. No podem trobar-nos perquè sí, hem de llegir. Sí, guardo correus molt divertits d'ell, molt. Molt xistós, molt ocurrent, com els seus poemes. Sí, exacte. I sempre amb una guspira preparada a cada cantonada, no? Molta crítica també social, Víctor. Era un autor, un home molt perspicaç i tenia molta crítica social darrere. Ell era capaç de veure coses que, pues això, no? De manera molt crítica, no? Aspectes de la societat, no? Que ell ho veia com a defectes grans i que ell ho posa als seus poemes. No sé, ne té un que a mi m'encanta, no? Ara no recordaré si de memòria, però el tinc pel Facebook i ell parla dels emigrants, no? I diu alguna cosa així, diu Dios aprieta, però que no acaba de... Dios aprieta o al final acaba enfonsant. És molt fort, no? Vull dir, per lo de les pateres i fa així com una mena de joc de paraules, no ho dic ara amb tota seguretat, no, però seria així, no? Diu, Dios aprieta pero no ahoga. Sí que ahoga. Dios también ahoga. Al Mediterrani ho estem veient. I no aprofitava, tampoc no feia poesia pamfletària, no era d'est estil, Víctor. Molt fi. Era molt fi, sí, i tenia aquesta cosa, no?, que, Dios aprieta y ahoga también. No, però sí, no, te feia pensar i reflexionar i estar atent a cada paraula que deia, no? I, bueno, sí, era un goig, doncs, parlar amb ell sempre de qualsevol cosa perquè te diverties, no? Te diverties i aprenies. Clar, i era, a banda que era aquesta cosa exòtica, no?, de pensar que als anys 60 havia marxat a Alemanya, que ell acaba treballant, et parlava de Heidelberg, et parlava, no?, del passeig dels filòsofs, i clar, jo pensaves, no?, del mur de Berlín, i et parlava d'una sèrie de coses, no?, que ell havia estat prop de Borges, que havien entrevistat, i tot això ho guarda a les seues memòries. Vull dir, a vegades jo intentava prendre punts, però vaig veure que era inútil, perquè ja ho tenia tot recollit. Et llegeixes Com quien paces i allí està tot, no cal que prengues apunts, perquè parlava de Chomsky, sabia molt de lingüística, és que era un pou de saber, no? I se li notava quan portaves una conversa, ostres, t'anava passant, no?, cap a molts autors i cap a moltes temàtiques. I, en fi, tot un personatge. Molt bé, doncs, bueno, hem tingut el goig de poder-lo tenir al costat. Doncs, bueno, Carme, ja no sé si em vols dir alguna cosa més o... No, bé, algun conte crec que alguna vegada t'ho he comentat, ara no recordo, però sé que alguna vegada t'he comentat de la Pols dels Dies i algun relat. Vull dir que també ets un autor que l'hem fet llegir i m'agradaria fer-te llegir més també a l'institut, ho intentarem, perquè també ets un autor que, en fi, que agrades. I et vam portar al Canà, vam llegir postres de músic. Sí, me'n recordo. Ja fa una eternitat, fa bastants anys, Déu-n'hi-do. Fa uns anys. I bé, la Pols dels Dies hi ha algun relat que naix també arran de lectures de llibres teus. És d'aquest joc, no? Sí, i que és això, no?, que també ens anem retroalimentant
d'autors propers, que en tenim també de molt bons. Tu has parlat de la Ràpita, però tenim un territori que Déu-n'hi-do, vull dir, que s'ha despertat i que des de Ribera d'Ebre fins a Baix Maestrat, si vols, tota aquesta terra de Cruïlla, no? A mi m'agrada dir-ho així perquè sembla que no li tinc mania, no? Però la terminologia aquesta brenca com a que exclou, no? La gent del Matarranya, la gent del Sénia, la gent... Som encara més gran el territori, som Ebre i som més. I hi ha un moviment que està molt bé. Jo també li tinc molta mania. El bonic és poder-nos integrar dins de tot el sac de la literatura catalana, que ja és prou minoritària, no la fem encara més minoritària i més provincialista, no? O més folclorista. I, bueno, en això estem, no? Intentem obrir el territori des de nord a sud, no? I des d'est a oest. Una mica va per aquí. No, simplement això. Molt bé. Doncs, Carme, plaer compartir aquesta tarda entre tarongers una mica i, doncs, bueno, a veure quan tornem a trobar-nos, no? Sí, i tant. Espero que aviat, a veure si ja podem presentar alguna criatura nova. Si no, no passa res, continuarem llegint, sobretot llegint. Sobretot llegir. Vinga. Molt bé. Vinga, una abraçada. Adéu.